Vallugera, llicenciada en Dret, exregidora d'Esquerra a l'Ajuntament de Barcelona. Bona nit. Bona nit. I Gemma Basart, doctora en Ciència Política. Gràcies per ser aquí també. Primer de tot, comencem escoltant el que ha dit avui Jaume Collboni, que ha dit que Barcelona en Comú hauria de fer servir la geometria variable. L'escoltem. Jo crec que hem d'anar a la geometria variable, que hem de deixar de mirar els grups més petits i més radicals o aquells que, com a Esquerra Republicana, al final sembla que volen subordinar la ciutat a altres interessos i fer-ho possible amb altres grups que també s'han ofert a arribar a aquests acords, com és el cas de Convergència o de Ciutadans. El govern de Barcelona en Comú i del PSC ha optat per la geometria variable i fer servir Ciutadans i Convergència i deixar de banda Esquerra i la CUP? Home, això és una decisió que han de prendre ells. Sembla que aquella majoria que buscaven i que començava a configurar-se amb el PSC doncs acabarà configurant-se amb Convergència i amb Ciutadans. I aleshores estarem en un panorama curiosíssim, perquè el canvi, la gran renovació, la gran transformació vindrà de la mà del que sempre hem dit que és la dreta més absoluta. Bé, jo crec que això és una proposta que ha fet el Collboni. Crec que no està compartida per la resta de govern. Crec que és lògic en un municipi fer aliances i aprovar mesures amb aquells que comparteixen amb tu un model de ciutat. I crec que les aliances naturals, com jo ja he dit altres vegades, crec que són amb Esquerra i són amb la CUP. Crec que són les aliances naturals. És exactament el que vam proposar, que el govern estigués conformat per Barcelona en Comú, per Esquerra i per la CUP. I pel Partit Socialista. Vull dir que ja... No, la tria va ser a favor del Partit Socialista, que per cert és el que diu que s'ha d'estirar la mà a Convergència i a Ciutadans. Això no va ser ben bé així, però ara no entrarem en el debat sobre com va ser el procés de configuració del govern. Cap allà on ens temíem que pogués anar evolucionant. És a dir, en el fons no deixen de ser companys de govern, per tant jo entenc que l'altra banda del govern s'hauria de posicionar sobre aquesta oferta en Collboni i dir si l'accepta, si no l'accepta i si són ells els que estan disposats finalment a pactar amb Convergència i amb Ciutadans. Jo entenc que no, però en qualsevol cas és sorprenent que una part d'un govern digui una cosa que per l'altra part del govern se suposa que és completament intolerable, immenjable. Si el PSC era casta, no vull saber quina pita li deu tocar a Ciutadans o a Convergència. Jo crec que ja veurem l'evolució d'aquestes declaracions, però crec que no duran més cua que això. O sigui, que unes declaracions aïllades que no crec que la resta del govern comparteixi. Pot ser també una estratègia per demostrar que Esquerra no és imprescindible? És que de tota manera és una de les coses que hem dit, és a dir, fins i tot si Esquerra s'hagués posicionat a favor d'aquests pressupostos no n'hi havia prou amb Esquerra, perquè de vegades obliden la maleïda aritmètica, però és que són 11 regidors i si sumes els del PSC se'n van a 15 i és que van obtenir una votació per l'alcaldessa de 21 i han estat capaços en un any i mig de quedar-se amb 15 suports. Per tant, jo crec que aquí sí que convé una mica d'anàlisi del que està passant. Aquí, per això, qui és responsable d'aquesta falta d'acords? És curiós. Jo crec que estem en un moment de reconfiguració del sistema de partits. Estem en un moment que hi ha molts nervis i just en el moment que es presenta un nou subjecte, el subjecte dels comuns, en aquest moment jo crec que de cop salten les alarmes. Per un costat, la dreta proposa una moció de censura impossible, que fins i tot a mi em va sorprendre molt la posició que va tindre el Bosch de no tancar ja directament una possibilitat d'un pacte de Convergència, Ciutadans, Partit Popular i Esquerra. La dreta va proposar una sortida, una moció de censura i l'Esquerra jo crec que va apostar per un bloqueig sistemàtic. Recordem que Esquerra Republicana estava negociant detalls del pressupost i de cop es va bloquejar. No. Esquerra Republicana des del primer moment va dir que fins que no es complís el que s'havia obtingut i el que havia estat l'acord dels pressupostos de l'any anterior, no entraria en la negociació. Què era això que s'havia de complir? Doncs, per exemple, la línia 9, per exemple, la presó model i, per exemple, la T16, que estava en seu d'ordenances, no en seu de pressupost. 3 mesures que són molt interessants perquè no depenen absolutament, de fet, depenen més
del govern autonòmic que del govern municipal. Que l'Ajuntament de Barcelona hagi buscat desencallar aquestes tres qüestions amb el govern autonòmic, que és a qui li toca, des del febrer que sabien que això havia d'anar. I sabeu perfectament que l'encallament no s'ha produït en el govern, que li dius autonòmic, entre altres coses perquè té els papers des de fa 15 dies. És a dir, jo crec que anar per aquest camí és un mal exemple, però permeten, la partida dels 2 milions per l'estudi de la Model va desaparèixer el mes de juliol sense que qui havia proposat posar-la al pressupost, que érem nosaltres, ho sapiguéssim. Per tant, és a dir, em sembla que no anem bé en el sentit de com està evolucionant la conversa. És a dir, Barcelona en Comú sabia que amb una qüestió de confiança se'n sortiria amb els pressupostos. I la seva capacitat negociadora ha estat la de qui sap que no s'aconseguirà una moció de censura i que, per tant, la qüestió de confiança es guanyarà. I això és exactament el que va fer en Trias fa uns anys, i se li va dir que era des d'antidemocràtic fins a gairebé delictiu, i ara s'està utilitzant com a sistema. I hi ha una altra cosa, i és la capacitat negociadora dels governs. Qui té la responsabilitat d'arribar a acords i d'aprovar els pressupostos és el govern. I no es pot traslladar sistemàticament la responsabilitat a l'oposició. És a dir, l'oposició, que per cert no ha obtingut els vots per tenir el govern, té una responsabilitat, però té una responsabilitat d'oposició. I al final acaba resultant que el govern que és incapaç de negociar suficientment amb la gent de l'oposició que li podria donar suport és la víctima de que l'oposició no sigui responsable. Crec que aquest govern ha mostrat moltes ganes de negociar. Ha presentat els pressupostos detallats fins l'últim moment, ha plantejat Gemma, es va anar a la negociació de pressupostos amb el paper que s'havia passat a la premsa. Ha plantejat reunions amb tots els grups per negociar. Crec que dir que no es vol negociar, a veure, si una part no vol negociar, no hi haurà negociacions. En tot cas, a mi el que em sembla rellevant és que Esquerra Republicana està optant i opta per donar recolzament a unes coses i per no donar recolzament a unes altres. I, per tant, recolza un govern i unes polítiques de canvi o ha decidit bloquejar aquest govern i aquestes polítiques de canvi. Si decideix això, s'haurà de buscar alguna manera i, per tant, la moció de confiança és una manera per... Això és passar la gravetat, la força de la gravetat, de qui és el responsable, que és el govern, a qui no n'és, que és l'oposició. És a dir, si el govern no és capaç, entre altres coses, de donar els números abans que es produeixi la negociació, entre altres coses, d'anar a les reunions amb alguna... No hi ha hagut cap període de negociació. O sigui, el govern el que ha fet en aquest cas ha sigut dir, negociarem a partir de l'aprovació inicial en comissió. Això no va així, Això tots els que ens hem dedicat als ajuntaments sabem que no va així. Tu vas a l'aprovació inicial en comissió havent negociat prèviament, perquè si no et trobes amb què passa això. Hi ha marge per negociar. Poso sobre la taula el que ha dit, per exemple, en una entrevista a Nació Digital el primer tinent d'alcalde Gerardo Pisarello. Diu que Esquerra demana més al govern municipal que no pas a la Generalitat, que la posició d'Esquerra li acabarà passant factura i que si s'intenta bloquejar el progrés a Barcelona, la implicació dels comuns en el full de ruta serà també del procés, serà també cada cop més llunyana. És curiós, perquè fa uns dies no s'havien de barrejar les dues coses i ara sembla ser que sí. En qualsevol cas, no, jo crec que aquí hi ha un... No sé qui li passarà més factura, el fet de que no s'hagin aprovat els pressupostos. És un càlcul erroni, perquè això de passar factura... Els pressupostos s'aprovaran, vull dir, la ciutat necessita uns pressupostos de canvi. No amb els canals habituals, sinó a través d'una qüestió de confiança. Necessita uns pressupostos de canvi, són uns pressupostos que, com aquests sí que els coneixem, a diferència dels pressupostos de la Generalitat, que estem parlant però no coneixem quins són aquests pressupostos. Però en canvi sí que hi ha hagut moltes reunions negociadores. Ah, sí? Sí. Jo avui encara sentia el Rebell que deia jo encara estic esperant que em vinguin a explicar, perquè jo he demanat una reunió i encara no m'han donat aquesta reunió. I encara no s'han presentat els pressupostos a la comissió... Que va fer aquell comentari que aquesta vegada estava content perquè sí que s'havien reunit prèviament, havia rebut la trucada des del Departament de Vicepresidència i Economia. Però encara no hi ha uns pressupostos que es puguin valorar a les alçades que estem ara. En tot cas, jo crec que són dues coses que... Però, de tota manera, aquí ens estem equivocant, jo crec, des de la perspectiva en què fem el càlcul. És a dir, el passar factura, què és? En clau electoral? Perquè aquest no és el nostre objectiu. No, i en clau política. No, però és que quan parles en clau política el que et vens a referir és després la gent això t'ho farà pagar a través dels vots. Aquest no és el nostre plantejament, si més no Barcelona. És a dir, realment creiem que aquests pressupostos s'haurien pogut negociar si s'hagués fet tots els compliments anteriors i que haurien pogut arribar a un acord. No tenim cap intenció bloquejadora. Mira, a mi el que em fa molta gràcia... És a dir, aquest prejudici de quina és la nostra actitud... No, a mi el que em fa molta gràcia és que s'exigeixi impossibles a Barcelona en Comú
i Esquerra Republicana. El 2003, que va dir els pressupostos autonòmics, aquests seran els últims pressupostos autonòmics, per tant donem recolzament. El 2016 estigui fent uns pressupostos autonòmics, estigui complint a rajatabla tots els criteris que venen de Madrid, a rajatabla tots els criteris que venen de Convergència Democràtica o exconvergència i estiguin aprovant uns pressupostos que no hi ha cap de les qüestions que una Esquerra i que Esquerra Republicana defensava. Un, pujar el tram, els impostos, l'IRPF al tram més alt, els impostos de successions o impost de patrimoni. Tot això que podria estar fent Esquerra no ho està fent, està completament supeditada a una Convergència Democràtica. I en canvi, a Barcelona demana impossibles a Barcelona en Comú, amb un pressupost que augmenta un 4,7% a despeses socials i un pressupost que en aquest cas jo crec que no es pot dir que no sigui un pressupost de caràcter social. Per tant, no entenc aquest doble joc que està fent Esquerra. Per un costat, supeditada completament a aquella política econòmica i aquella política social de Convergència, i de fet Convergència està molt contenta. Això no és cert, però vaja, jo he vist Convergència fent declaracions tot això han sigut tot un seguit d'opinions molt difícils de rebatre. Perquè havia aconseguit passar pel sedàs a Esquerra Republicana. Va, la Pilar, que estem molt justos. No, i d'alguna manera estem amb el mateix de sempre, és a dir, per defensar que no s'ha sabut negociar els pressupostos de la ciutat de Barcelona, ens n'anem al Parlament. I quan nosaltres parlàvem de reciprocitat, la resposta de DEC era una total enriure-se'n d'aquest plantejament, però en canvi l'únic discurs que hi ha a favor de no haver-ho fet és això? Doncs no hi havia prou pressupost amb habitatge. La voluntat, jo crec, de negociació hi és. No n'hi havia amb habitatge. No hi ha prou... No, és que no hi ha prou inversió en res. I si no, mira... No hi ha prou inversió, un 4,7% més en cultura, educació, habitatge i ocupació. Amb 24,8 milions d'euros, que és el que es planteja, si no recordo malament, perquè tinc aquí apuntat, en habitatge, és que no fas ni el 3% dels habitatges socials que s'havia dit que es necessitaven. Això és un pressupost de canvi. És a dir, quan han trobat la real polític, tot el que s'havia dit no es pot complir. I no hem tingut temps de negociar, no hi ha hagut cap intenció negociador. Perquè se sabia... No hi ha marge per negociar, perquè aleshores s'havia d'aprovar. O és que ens donareu un marge per negociar en el Parlament? No, jo no et dono ni marge ni a Barcelona ni a l'Ajuntament. O Catalunya sí que es pot, que és que donarà marge. Catalunya sí que es pot, jo crec que està demanant, volem negociar, volem participar d'aquests pressupostos. pressupostos. Que és exactament el mateix que havia dit Esquerra. I a Esquerra l'únic que se li va donar va ser el recull de premsa. Per tant, espero... Catalunya sí que es pot, encara no té els números. De tota manera, també és cert que la CUP ha dit que deixarà com a mínim que es negociïn aquests pressupostos. Ho anirem seguint, tot i que avui ja s'ha tancat el temps, almenys per a Ada Colau, i per tant va aquesta qüestió de confiança. Gràcies, Gemma, gràcies, Pilar.